Bona tarda. El peatge de les fonts es pagarà per quilòmetre recorregut a partir de l'estiu del 2015. De seguida els ampliem aquesta informació. Abans, però, altres notícies en forma de sumari. La Generalitat i la Diputació obriran una línia d'ajuts tècnics i econòmics per als municipis del Vallès Occidental afectats per les ventades un cop els ajuntaments presentin els balanços definitius de danys. Tots els grups municipals consensuaran les demandes més urgents a la Generalitat. S'han compromès a elaborar plegats un document de mínims per sol·licitar que s'incrementi la inversió a la ciutat i a la comarca. La Pobla de Mafumet i el Terrassa jugaran en el partit més atractiu de la 18a jornada a la tercera divisió. S'enfronten el líder i un equip que vol entrar per primer cop en llocs de play-off. El peatge de les fonts, com els dèiem, es pagarà per quilòmetre recorregut a partir de l'estiu del 2015. Així ho han anunciat avui el conseller de Territori i Sostenibilitat Santi Vila. Aquest peatge pot arribar a tenir un descompte de fins a un 80%. A partir del segon semestre de 2015 es pagarà per quilòmetre recorregut a la C-16. És la idea principal que ha explicat el conseller de Territori i Sostenibilitat Santivila al peu del PH de les Fonts. En aquest sentit, un dels punts que segurament eren més emblemàtics d'una situació atròfica que calia corregir era el peatge de les fonts, una situació, que estem avui aquí a peu del peatge, en què clarament discriminàvem els ciutadans perquè no pagaven pel tram que recorrien, sinó que pagaven, en definitiva, per un criteri d'un peatge troncal. Això es corregeix. En aquests mesos s'hi uns pòrtics i un sistema de software per poder saber exactament on entren i on surten els vehicles i abonar únicament aquesta distància. Un sistema que ja s'ha implementat als corredors del Maresma i el Garraf. Tots els conductors que es vulguin beneficiar d'aquests descomptes hauran de tenir Teletac, un dispositiu que es podrà sol·licitar gratuïtament a les entitats financeres com una targeta. Això en el cas més extrem, que és l'utilització de l'entrada 15 i sortida 17, que seria la sortida de les fonts, pot arribar a ser un descompte de gairebé el 80%, o el que és el mateix de pagar 1,39 euros que es paguen actualment passaria a pagar exclusivament 0,28. Així, si els dies feiners el peatge costa 1,39, 39 euros. A l'estiu passarà a valer 1,13, un descompte del 18,7%, uns 8 cèntims per quilòmetre. Es mantenen també les bonificacions per dia feiner, un 45% menys, per recurrència i vehicle ecològic del 30% i per vehicle d'alta ocupació del 40%. D'aquesta manera, si un conductor vol estalviar-se la cua de la carretera de Rubí i agafa l'autopista, el peatge podria costar-li, si té alguna bonificació adicional, 22 cèntims. La C-16 es convertiria així en una anella de circunvalació de terrassa de pagament. Els responsables volen que l'autopista per on circulen actualment uns 15.000 vehicles diaris s'optimitzi i, paral·lelament, es descongestionin la C-58 i la C-55. Per reduir la sinistralitat d'aquestes dues vies, s'instal·laran barreres que separaran els sentits de circulació sense reduir-ne els carrils. La Generalitat i la Diputació es comprometen a obrir una línia d'ajuts tècnics i econòmics pel Vallès Occidental, un cop els ajuntaments presentin els balanços definitius de danys produïts per les ventades del passat dia 9. Fins a finals de gener, quan es tornarà a reunir un Consell d'Alcaldes extraordinari com el que s'ha fet aquest dijous al Consell Comarcal, els ajuntaments tenen temps per avaluar en detall tant les destrosses fetes en el sector públic com en les finques privades de cada municipi. Mentrestant, la Generalitat facilitarà assessors forestals, especialistes del Departament de Governació, Agricultura i Medi Ambient, que ajudaran a fer una anàlisi més, extausi... ex... més extens que les primeres estimacions. Els municipis del Vallès també reclamen celeritat en les línies d'ajut i coordinar les actuacions des del Consell Comarcal. Molts municipis afectats, com el de Castellà, alerten que si no s'actua amb rapidesa, el risc d'incendi per aquest estiu serà molt elevat. Les primeres estimacions de danys parlen de 1,5 milions d'euros de pèrdues a Terrassa, 830.000 euros a Sabadell, 650.000 a Castellà o de 300.000 a Matadapera i 440.000 a Setmanat. Només a Castellà s'han vist afectats 120 hectàrees. En total hi han hagut pèrdues importants en les masses forestals de 9 municipis, amb una estimació aproximada de més de 2.000 arbres caiguts. Va dir que s'habilitarien uns ajuts, no va quantificar-los. El director ens acompanya avui i el director ja ha explicat que això ni ha uns terminis ni uns formularis perquè tots els municipis eh, facin el seu inventari de, de desperfectes i de danys i el valorin. Tenim que actuar però planificadament. No tenim que, I, i l'alcalde ens deia en el Consell d'Alcaldes i tenim que anar molt ràpids perquè el polvorí el tenim a sis mesos vista, que és quan comença, comença la calor. Per tant, eh, coordinar tot això, treballar planificadament, però a la vegada de ser ràpids, allò de sense pressa però sense pausa, això és imprescindible. Tenim una situació molt greu, Tenim una situació que molts propietaris forestals estan absolutament desesperats, que necessiten de l'ajuda doncs, de les administracions, de totes, necessiten l'ajuda de l'Ajuntament, de la Diputació, de la Generalitat, perquè no saben com poder resoldre aquesta situació. Però és veritat que única i exclusivament als ajuntaments, només amb els nostres recursos, no ens en sortirem. I per tant, doncs aquí també llancem un, una demanda, un SOS a les altres administracions. L'ajuntament vol donar un impuls al sector turístic de la ciutat. El document marca els punts forts i febles de la ciutat per atraure visitants. Entre les potencialitats figuren la gastronomia, la cultura i l'entorn natural. En contra, tenim la proximitat a Barcelona. Terrassa registra més de 100.000 pernoctacions anuals. D'aquí a 5 anys aquesta xifra hauria d'incrementar-se en un 50%. El full de ruta a seguir per projectar la ciutat a l'exterior, el pla de desenvolupament turístic, és un dels temes del ple de desembre. La idea neix d'una moció presentada pel Partit Popular al gener de 2012 i que es va aprovar per unanimitat. El PSC ho va incloure al pla de mandat 2011-2015 i el document s'ha elaborat al llarg dels darrers dos anys amb el suport tècnic i econòmic de la Diputació de Barcelona, és a dir, sense cap cost per a les arques municipals. El pla diagnostica els punts forts i febles de la ciutat i marca les línies estratègiques d'actuació, entre les potencialitats per atraure visitants figuren la gastronomia, la cultura amb la Seu d'Ègara i el patrimoni industrial i modernista, l'entorn natural i el turisme de reunions o vinculat als esports i a les noves tecnologies. El pla reconeix els actius com els 100.000 visitants de la Fira Modernista amb els 2,7 milions d'euros de volum de negoci, però també marca les accions per treure'n més profit. La pega és que molt proper a, a les esglésies no hi hagi un restaurant. Entre els punts febles, la proximitat amb Barcelona. Perquè molt, molta gent que va a Barcelona, si no fan una estada més llarga de dos o tres dies, no tenen un dia per venir a Terrassa. Llavors, aquí està una mica la nostra tasca, la nostra feina, en parlar amb agències de viatge, no solament locals, sinó de Barcelona, aquests promotors, aquests gestors turístics, perquè un dia el destinin a venir a Terrassa. Per elaborar aquest document s'han constituït taules de treball amb gremis, associacions i els sectors implicats. Tots hi han aportat el seu punt de vista i tots han d'ajudar a aplicar-lo. Entre les accions futures figura potencial l'oficina de turisme a la Masia Freixa. La idea és que d'aquí un temps puguem tenir almenys una habitació amb mobiliari de la família Freixa, posar una botiga més gran amb diferents aspectes de, de tot el que és els productes de, de la terra de proximitat, com si diguéssim. El document afegeix Casals és viu i obert i vol ser un pla de ciutat. Comencem el bloc del ple ordinari d'aquest mes de desembre explicant que, entre altres coses, es va guardar un minut de silenci per les dues víctimes de les ventades. Pel que fa a temes estrictament polítics, tots els grups municipals amb representació a l'Ajuntament s'han compromès a redactar un document de mínims per demanar a la Generalitat més inversions en equipaments educatius i infraestructures. Tots els grups municipals amb representació a l'Ajuntament de Terrassa s'han compromès a seure plegats i elaborar un document de mínims per sol·licitar a la Generalitat de Catalunya que incrementi la inversió per resoldre els projectes més necessaris per la ciutat i la comarca, tant pel que fa a equipaments educatius i sanitaris com obres i infraestructures. Ho ha motivat una proposta de resolució presentada pel grup municipal socialista que demanava el suport de la resta de formacions a les 19 esmenes del PSC als pressupostos de la Generalitat. El PSC ha acabat retirant la moció davant la demanda d'alguns grups i la petició de diàleg i consens d'altres. Soy de l'opinió que en este momento tan complejo por lo que hace la referencia a la situación económica y de desocupación, y también por esto mismo, Creo que estos proyectos se deben llevar a término, lo que dará un impulso desde el mismo momento del inicio de estas obras, económico y, por ende, social. Y no nos olvidemos del objetivo primordial que tienen cada una de estas infraestructuras pendientes: la mejora del día a día de los ciudadanos y, por ende, de la ciudad. Yo, de verdad, que le demandaría que retiré sin que la, la, la propuesta de resolución. que seieixin tots els grups, i jo estic convençut, i obrir la mà també des d'aquest criteri i concepte de ciutat al grup de Convergència i Unió, perquè acabessin consensuant doncs, aquelles que d'alguna manera marquen una prioritat eh, de cara a traslladar al govern de la Generalitat. No? Al nostre grup parlamentari li hem traslladat un total de 22 propostes d'inversions o d'actuacions per a la ciutat de Terrassa. Coincideixen íntegrament amb la proposta que presenta el grup municipal socialista? No. En el seu cas són 19 i hi hauria una coincidència d'11. Però què buscàvem nosaltres en aquests moments? És indubtable que el projecte de pressupostos de la Generalitat, la partida que ha destinat a Terrassa, 27 milions i mig, 28, no sé exactament, Terrassa, la quarta ciutat de Catalunya, en nombre d'habitants, és una vergonya. Nosaltres sempre estem disposats a treballar des d'aquest grup pels interessos d'aquesta ciutat i en elevar, en aquest cas, doncs, el govern de la Generalitat les necessitats que té Terrassa. Les podem consuensuar, ens podem posar d'acord. Una altra cosa és que pressupostàriament després puguin ser complertes amb aquest pressupost que no sabem ni si finalment s'aprovarà si hi ha el compromís de tots els portaveus de seure i de presentar el proper ple de gener, una proposta consensuada i única, no volem tenir més protagonisme, sinó que sigui la ciutat la que surti guanyant. Per tant, per nosaltres cap problema sempre que hi hagi aquest compromís per part dels diferents portaveus. Després de la retirada de la proposta socialista, tots els regidors amb representació a l'Ajuntament han acordat trobar-se en junta de portaveus per arribar a un acord. L'objectiu és aprovar-lo al ple del proper mes de gener. Per primera vegada l'Ajuntament de Terrassa ha viscut un ple amb un regidor no inscrit a cap partit. És el cas d'Antonio Pereira, que ha deixat el Partit Popular i que la seva presència ha generat un gran debat. El ple del mes de desembre ha estat el primer pel regidor Antonio Pereira com a regidor no adscrit, després que anuncies que deixava el grup municipal del PP fa tres setmanes per desacords amb el partit. Aquest fet no només ha suposat un canvi per la formació política de la que formava part, que ha passat de tenir quatre a tres regidors, sinó també pel saló de plens i el seu funcionament. Pereira ha canviat la seva ubicació en el bancal de l'oposició i ha passat a seure a l'altre extrem del Partit Popular, el darrer escó de la filera, just ...al costat dels residus de Convergència i Unió. A més, s'ha sumat al seu torn de paraula el de la resta de grups, ja que Pereira pot intervenir i votar en cadascun dels punts de debat. Aquest fet no ha agradat gens al portaveu del Partit Popular. Gabriel Turmo ha recordat de forma reiterada durant tota la sessió que el reglament orgànic municipal que regula les intervencions en el ple i tal com està redactat actualment, només contempla que ho facin els grups municipals i en cap cas un residu no adscrit. El secretari responsable ha aclarit als presents que Pereira sí pot exercir aquest dret com a regidor. A banda d'aquesta guerra interna, el Partit Popular de Terrassa, el grup municipal, ha presentat una moció per destinar el rebost aliments i una moció per una aplicació de mòbil per pagar de la, la zona blava, que en aquest cas no ha prosperat. Guerra oberta al Partit Popular entre el nou regidor no adscrit, Antonio Pereira, i el seu antic grup municipal. El Partit Popular ha presentat en aquest ple de desembre una moció per destinar al rebost d'aliments la part econòmica variable que reben els partits per cada regidor, en una clara referència al regidor que fa unes setmanes ha deixat el Partit Popular, però que manté la carta de regidor. La moció s'ha convertit en una estira i arronsa entre dos bàndols, avui enfrontats. L'actitud del transfugue suposa un frau electoral a la ciutat, primer a la ciutat, i concretament a quasi 9000 persones que van votar la candidatura del Partit Popular de Terrassa, motiu pel que aquest senyor va accedir com a regidor, no perquè el votessin amb ell. Un frau. La carga fiscal l'han suportat les classes medias, IRPF, IVA. La elevació salarial i de l'han sofrit les classes medias. Les marees Verdes, la marea blanca, són de professionals i funcionaris. I la corrupció, com a de l'anterior, conseqüència de l'anterior la padecen de manera especial les classes medias perquè atenta contra el sistema de valors. I el que hauria de fer és presentar-se per un partit o per l'opció que considerés i guanyar-se els vots i no prendre el lloc eh, i, per tant, cometre en definitiva un frau electoral. Vostè, senyor Pereira, és un trànsfuga, és un usurpedor. Llámame y califíqueme como quiera. No me importa, no. Mi conciencia está ahí. Duras navidades para todos, señor Turmo. No como decía el señor Rajoy. Pero está claro que para este señor Rajoy per para todos aquellos que viven en otro portal y no el de Belén, Serà un tipus de Navidades. D'altra banda, el Partit Popular tampoc ha pogut fer prosperar una moció en què demanava una aplicació de mòbil per pagar la zona blava. L'equip de govern ha explicat que aquest projecte ja s'està desenvolupant amb la Diputació de Barcelona, de manera que una mateixa aplicació servirà per diferents ciutats de la província. Nosaltres seguim treballant amb la Diputació, esperem que en breu tinguem la feina enllestida i que en breu puguem disposar d'aquesta d'aquesta aplicació. La Diputació ho està desenvolupant per a tots els municipis de la província de Barcelona. Ens acollirem a aquesta aplicació, evidentment, creiem que és un benefici per a la ciutadà. Altres ciutats, com Barcelona, disposen d'aplicacions per a mòbils similars que obren un ventall de possibilitats per facilitar i fer més còmode l'aparcament. Més temes d'aquest ple de desembre. L'Ajuntament també ha aprovat una moció d'iniciativa on reclamarà recuperar, reclamarà recuperar una partida en els pressupostos per fer front al finançament de les escoles Bressol. L'Ajuntament reclamarà recuperar una partida en els pressupostos per fer front al finançament de les escoles Bressol. La proposta d'iniciativa per a Catalunya Verge denuncia el trencament unilateral del govern dels acords pel finançament i acusa la Generalitat de deslleialtat institucional. La moció també reprova, amb el vot en contra de Convergència i Unió, la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau. La política són temes de prioritats I si algú no entén que la prioritat, eh, amb tots els arguments que es podien donar també abans, i elements d'equitat i d'igualtat d'oportunitats és invertir amb les edats més baixes, doncs llavors eh, estem mal construint les bases d'un futur país. El govern ha arribat a un acord amb les diputacions, amb les quatre diputacions, la Conselleria de Governació, la Conselleria d'Ensenyament i les quatre diputacions catalanes per fer un pla de finançament de les escoles Bressol per a dos anys. Deixi de banda el finançament de les escoles Bressol, sinó que, donades els problemes de tresoreria, els problemes pressupostaris, els problemes de finançament i altres, doncs ha buscat una solució. Però és que les diputacions administres fons locals no són fons de la Generalitat. Per tant, aquest fons que ara ens donarà per Escoles Bressol, si no, les diputacions haurien de donar per un altre concepte, perquè el sentit de les diputacions és administrar fons locals. Per tant, això té trampa. El que està plantejant la senyora Rigau és un canvi total i absolutament dràstic De, eh, de, la, de las políticas de financiación de las escuelas, en tanto en cuanto lo que propone es que sean financiadas a través de la, de la diputación y sin explicar convenientemente cómo se va cómo va a funcionar. Si se pone a la familia ante estas situaciones límite, las nuevas generaciones se plantearán de manera acertada cómo podrán entrar al mundo ante esta y demás incertidumbres, de incertidumbres que está generando el Partido Popular y a la que yo antes me prestaba a niños que no saben cómo podrán afrontar su cuidado y mantenimiento. D'altra banda, el ple ha aprovat una proposta de Convergència i Unió transaccionada amb l'equip de govern sobre el malbaratament alimentari. Terrassa continuarà treballant amb administracions, productors, comercialitzadors, restauradors i entitats implicades per evitar el malbaratament alimentari i buscarà circuits per evitar llançar aliments frescos. També continuarà fent difusió de la importància de no llançar aliments i se dedirà a la campanya de la Generalitat Manifest de Profit. El proper 2015 hi haurà congelació de les tarifes d'autobús, una proposta que ha votat en solitari el Partit Socialista i que ha generat crítiques, sobretot per part de l'oposició, amb l'aplicació de la T blanca. El Partit Socialista s'ha quedat sol en l'aprovació de la congelació de les tarifes de l'autobús per l'any que ve. La resta de grups s'ha abstingut. Tot i trobar bé que els preus no s'apugin, els altres partits s'han mostrat crítics amb l'aplicació de la targeta T blanca només per als majors de 65 anys i han lamentat que el transport públic a la ciutat no sigui gratuït per als col·lectius més vulnerables, com les persones en atur. Una posició crítica en relació a la T65 i també a la T blanca, dado que considero que és mejorable i falta una tarifa en la qual s'apliqui la gratuïtat a les persones en situació de desempleo. Es por ello que al contemplar la carencia en este aspecto, en el cual hay que tener muy en cuenta, mi voto será de abstención. Considerem i continuem considerant necessari abordar una autèntica tarifació social per al transport en autobús que reparteixi equitativament l'esforç en el seu finançament en funció de la capacitat econòmica de les persones que viuen a Terrassa i no en funció de l'edat que tenen les persones qui viuen a Terrassa. Tot i valorar també positivament eh, la te Blanca i que s'abandonés doncs, l'anterior la, situació de, del bitllet gratuït només en funció de, de l'edat, veníem reclamant, pensem, està molt bé aquesta comissió, vull dir que es pugui anar, anar perfeccionant el, el sistema però que és possible un més i més detallat, és possible un major i més detallat esglaonat en funció dels recursos econòmics i que, per tant, pugui arribar més persones com a beneficiàries. Saben que nosaltres vam estar en contra de l'eliminació de la gratuïtat pels majors de 65 anys i, a més a més, voldríem destacar que ja que aquella operació es va fer justificant-la també en molt bona part en què hi hauria uns majors ingressos, no només per la, evidentment pels bitllets de pagament, sinó també via les subvencions a les que es podria tenir accés eh, en aquell moment. Creiem que si realment hi ha uns majors ingressos i el servei podia ser viable d'aquella manera, encara que potser no del tot, una part d'aquest major ingrés podria repercutir, com ja s'ha expressat avui mateix en aquest ple, a arribar a la gratuïtat per a determinats col·lectius, encara que no siguin els mateixos que es bonificaven en aquell moment. Només a tall d'informació, dic que a la ciutat de Terrassa estem incorporats en els títols integrats de l'autoritat del transport metropolità i que precisament en allà doncs sí que hi ha bonificacions socials pels col·lectius més vulnerables, hi ha uns títols que afavoreixen doncs aquests collectius que en aquests moments estan en fase de estan passant una o patint molt més greu la crisi, sobretot amb, amb els aturats. També des de l'ajuntament tots aquests collectius més vulnerables estan subvencionats. D'altra banda, des del Partit Popular s'ha manifestat la preocupació pel procés per la concessió del servei dels autobusos municipals. Des del govern s'ha informat que el concurs està paralitzat fins que no es resolgui el contenciós obert i que, per tant, es prorroga el contracte programa de TMS. El gremi de la construcció del Vallès ha donat 3.000 euros al restaurant del Temps, La Trobada. El Premi a la Solidaritat ha estat otorgat aquest any al restaurant ubicat a la seu dels Minyons. El jurat ha valorat la proximitat i l'ajuda directa que La Trobada ofereix a les persones més necessitades. El Gremi de la Construcció del Vallès ha atorgat el Premi a la Solidaritat 2014 al restaurant del Temps La Trobada. Aquest reconeixement dona 3.000 euros a projectes socials desenvolupats a la comarca. Ha estat el president del Gremi, Toni Palet, qui ha fet entrega del xec al president de la xarxa Lei, l'entitat que gestiona el restaurant La Trobada, Ricardo Ramírez. Aquesta edició ha estat la que ha rebut més candidatures, 16 en total. Des del Gremi s'ha destacat la proximitat i l'ajuda directa que la trobada ofereix a les persones més necessitades. La és que ells ens va agradar molt el projecte per ser un projecte nou, ser un projecte d'aquí de Terrassa i a més a més que el, el, fer un menjador solidari per donar de menjar a gent és una proximitat 100% no? i per tant complir tot el que en aquest cas el jurat en aquest cas va demanar. I el fet de que sigui el Gremi de la Construcció que reconeixi aquesta tasca pues és una manera també de conèixer, de eh, conèixer el projecte i de poder obrir també línies de col·laboració, de relació que són molt interessants eh, per fer aquesta tasca d'integració, no? per aconseguir una veritable integració col·laboració. Enguany, el Gremi de la Construcció del Vallès ha portat al premi un 20% del que ha recaptat amb la venda del llibre que ha editat en motiu del seu centenari. En els últims 10 anys, el Gremi ha portat 26.000 euros a projectes socials. El restaurant La Trobada es troba al carrer Teatre, a la seu dels Minyons. Els comensals poden pagar amb diners o amb temps, oferint-se a fer tasques dins del restaurant. I continuem parlant de gestos solidaris perquè els treballadors de Can Farma han col·laborat un any més amb la Creu Roja recollint joguines i aliments. Uns 200 treballadors del prop, dels prop de 600 de la plantilla hi han participat en aquesta iniciativa que el Comitè d'Empresa de la Farmacèutica va iniciar fa uns anys. Un any més l'empresa Can Farma col·labora amb Creu Roja per les festes de Nadal. Aquest dimecres el Comitè d'Empresa ha lliurat a l'entitat solidària aliments i un centenar de joguines per als nens que ho necessiten. Uns 200 treballadors, els prop de 600 a la plantilla de l'empresa farmacèutica, han aportat des de principis de desembre joguines noves i aliments de fàcil conserva. La recollida vam començar amb recollida de menjar, llavors vam, vam afegir fa 3 anys la recollida de joguines, i, bueno eh, tot ho som porta Creu Roja, i això ho anem fent a principi de mes, comencem, ja passem una nota de que la gent que vagi portant, i avui que fem la donació de, de compra solidària i de les entrades de cinema, dels beneficis socioculturals, llavors ve Creu Roja i porta i tota la gent també ho pot veure, tot el que s'ha recollit. Aquest dimecres la plantilla de Ken Pharma també ha rebut l'obsequi anual a partir d'un fons a l'empresa destinat als treballadors. Es tracta d'un parell d'entrades de cinema i un detall comprat a l'empresa de comerç just Alternativa 3 també s'ha sortejat un pernil entre els treballadors que van participar en la campanya de donació de sang. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Belgares, ha rebut aquest migdia una delegació del Consell Interreligiós de Terrassa, encapçalada pel seu president, Josep Esplugues. Durant la trobada, el president del Consell Interreligiós ha presentat l'entitat i els seus objectius a l'alcalde. El Consell es va constituir el 14 d'octubre de 2010 i acull representants del Xiprestat de Terrassa, la comunitat musulmana de Terrassa, la comunitat Bahai i les esglésies evangèliques. La reunió ha tingut lloc a la seu d'Alcaldia a l'Ajuntament Moment pels esports, i és que el Terrassa vol presentar la seva candidatura a l'ascens davant d'un gran rival i amb un immillorable escenari. Els de David Pirri s'enfrontaran al líder, la poble de Mafumet, al nou estadi de Tarragona. El partit demà a les 4 de la tarda i amb la presència d'un bon grapat d'aficionats vermells. Sens dubte, el partit més atractiu de la 18a jornada de la tercera divisió serà el que disputarà aquest dissabte a les 4 de la tarda la Pobla de Mafumet i el Terrassa Futbol Club. No només perquè s'enfronten al líder davant d'un equip que vol entrar per primer cop en llocs de play-off, sinó perquè el maig es disputarà el nou estadi de Tarragona, escenari dels partits del Nàstic. La il·lusió és màxima a les files agarenques, que volen recuperar els dos punts perduts en el darrer partit contra el Prat a l'Olímpic. ...bueno para nosotros es una motivación es una motivación extra ya era de por sí suficiente por enfrentarte al líder pero aparte ya en ese escenario o sea por lo tanto están los chicos muy motivados con muchas ganas de, de jugar y de intentar ganar Es una buena prueba para nosotros son tres puntos en el que lo afrontaremos con muchísimas ganas y con ganas de competir y de, y de demostrarnos a nosotros mismos de que somos capaces. La poblada de Mafumet porta toda la temporada a la zona alta de la clasificación. presenta la millor defensa del grup, amb només 14 gols encaixats i n'ha marcat 24, 5 menys que el conjunt de David Pirri, que posaeix el millor registre realitzador. L'equip de Martín Posse ve de guanyar 1 2 al camp del Coe, al Vilassar de Mar. El tècnic del Terrassa preveu un partit molt disputat davant d'un gran rival. Bueno, pues un partido eh, en el que los dos equipos van a tener mucha la posesión del balón, en el que se va a ver, pienso yo, a priori un buen juego en el que pienso que el aficionado puede, puede disfrutar por los dos estilos de juego que tienen los dos equipos y un equipo de la Pobla pues, en el que es un filial con muchísimas ganas, con, con, como he dicho antes, con muchísimo talento y si es, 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 el líder porque hace muchísimas cosas bien. David Pirri només tindrà la baixa per sanció del lateral dret Guillem. Jou té molts números d'ocupar aquesta posició al camp. S'espera un bon nombre d'aficionats del Terrassa, ja que s'ha omplert un autocar per viatjar a Tarragona. L'entrada al nou estadi és gratuïta, per la qual cosa no es descarta que viatgin més en el seu cotxe particular i aproximar-se així al centenar de seguidors. El partit, que serà dirigit per Raül Calle Martínez, es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Parlem de bàsquet, ja informàvem del torneig de Reis de la Cometació Terrassa. Avui parlem de la segona edició del torneig d'hivern de la joventut esportiva Terrassa. Comença aquest vespre al pavelló de Can Jofresa, amb equips de màxim nivell procedents de diferents comunitats autònomes. Aquest divendres arrenca el pavelló de Can Llofresa la segona edició del torneig d'hivern de bàsquet que organitza la joventut esportiva Terrassa en categoria infantil. Aquest dijous s'ha presentat la competició a l'hotel Terrassa Park, espònsor principal del torneig. Hi participen sis equips de màxim nivell. Els representants catalans són la Unió Esportiva, Mataró, el Sant Adrià i la JET, mentre que de fora de Catalunya arriben València Bàsquet, Estadium Casablanca de Saragossa i Aso Celaya de Sant Sebastià. Tots els equips, eh, equips de primer nivell, eh, a les seves respectives comunitats. Eh, València Bàsquet és el primer classificat d'infantil de, de, de València i Estadion Casablanca també de, de Saragossa i de Donosti és l'EASO. I Sant Adrià també és el primer classificat aquí a a un dels grups de, de Catalunya i Mataró el mateix. L'objectiu eh, és la promoció de l'esport femení, esport de base i també, lògicament, la competició. El desenvolupament de la fase de grups tindrà lloc aquest dissabte a partir de les 12 del migdia. Els dos primers classificats de cada grup lluitaran per un lloc a la final, diumenge, a dos quarts de dues de la tarda. No serà l'única activitat de la JET per a aquestes festes, ja que el Club Agarenc organitza el 13è campus de Nadal, dirigit a nois i noies d'entre 4 i 12 anys. Serà en dos escenaris, el pavelló de Can Llofresa i l'escola Pau Vila. La gran novetat és que serà en anglès. Seran els dies 24, 29, 30 i 31 de desembre i 2 de gener. La companyia acrobàtica de Terrassa, Circ Pistolet, creada l'any 2008 i formada per sis artistes, ha guanyat el Gran Premi BBVA Circòlica de Circ, un dels millors dotats de les arts escèniques de Catalunya i valorat en 14.000 euros. El premi suposarà una gira de quatre actuacions per diferents municipis de Catalunya. La formació, formada per Tomàs Cardús, Miguel García, Enric Petit, Rat Serra, Anna Torner i Albert Obach, ha guanyat pel seu nou espectacle de, de corobàcies i equilibris, Incert, estrenat el passat 21 de novembre. La companyia Terrasenca també ha guanyat el premi a la millor direcció d'un espectacle eh, guardó que ha anat a parar a mans d'Ane Morín i Martí Salvat. La companyia Pistolet va ser l'encarregada d'obrir la gala de circ de la festa major d'aquest any. I això és tot. Nosaltres tornem dilluns. Poden seguir informats a l'edició d'aquest vespre i al web terrassadigital.cat i a les nostres xarxes socials. Que tinguin un bon cap de setmana.